Al peu de la Serra de Tramuntana, Caimari acull aquest cap de setmana la Fira de l'Oliva. Núria Riutort, bon dia. Enguany sembla que la qualitat d'aquest producte és molt bona. Sí, segons ens han explicat els productors de l'oliva i l'oli mallorquí, estan ben contents en la collita d'enguany. Caimari avui s'omplir de milers de persones en aquesta Fira de l'Oliva, que enguany ja és l'any número 22 que s'organitza en aquest poble. Ahir el temps no va acompanyar, però avui sí que ha sortit el sol i han estat molts els que han aprofitat per aturar-se a les diferents paradetes, però sobretot per comprar el producte estrella d'aquesta fira, que és l'oliva i l'oli fet aquí. És a dir, que presentant tota la cosetxa nova d'oli i novell, l'oliva pensida d'enguany, la trencada, i aquí, bé, vosaltres mateix ara ho veus, tothom ve a cercar aquests productes de temporada i ho tot torna aquí. Aquesta és l'única fira que hi ha única, només d'enfocada sol i l'oliva, i no poden fallar. Ja hi ha molts de clients que esperen a la fira per venir a comprar oli. Aceitunas con queso y sí, un poquito más picante. Son mis favoritos y no necesito más.